Retuit Ràdio, un espai de trobada per connectar la totalitat dels membres de la comunitat educativa. Retuit Ràdio, un programa que compta amb la col·laboració dels centres educatius de Benicarló, amb el suport de l'Ajuntament i l'impuls de la Conselleria d'Educació. Retuit Ràdio, ara sí que estem connectats i connectades. Bon dia a tots i a totes. Benvinguts i benvingudes a un nou programa de Retuit Ràdio. Avui, divendres, una vegada més, comptem amb la participació de diferents centres educatius de la nostra localitat. Començarem el programa amb l'IES Ramon Cid, continuarem amb el Col·legi Marquès de Benicarló, després amb la participació de l'Institut Coromines i per a finalitzar amb l'especial del Conservatori. Hola! Bueno, amb tot això del confinament, el Covid i l'institut online, la veritat és que tinc unes ganes de fer alguna cosa per sortir de casa. Aixina, que he pensat fer un viatge i donar una volta al món. Però no una volta al món qualsevol, una volta al món molt especial, una volta al món amb instruments de corda. Així, anem a començar aquest viatge. Por favor, permanezca con el cinturón abrochado durante el vuelo. Muchas gracias por su atención y feliz vuelo. Primera parada, la India. El sitar es un instrumento de cuerda de la familia de los laúdes, muy popular en el norte de la India, Pakistán y Bangladesh. Mide aproximadamente 1,2 metros de largo. Los músicos sostienen el sitar en un ángulo de 45 grados. En sus regazos mientras están sentados. Hemos llegado a Japón. El samisen es un instrumento típico de Japón. Desde tiempos inmemorables, su aspecto es bastante parecido al de un banjo, pero en vez de redondo es más cuadrado y algo distinto. Ya estamos en Hawái. El ukelele es un instrumento musical de cuerda de la familia de la guitarra, originario de Hawái. Los inmigrantes portugueses que llegaron a Hawái en el último cuarto del siglo XIX llevaban con ellos los instrumentos de sus tierras. Después de una travesía en barco, llegamos a los Estados Unidos de América. El banjo es un instrumento musical de cuerda de origen africano, popularizado en los Estados Unidos por los esclavos del siglo XIX y posteriormente fue exportado a Europa. Nuestro tren ha llegado a Bolivia. El charango es un instrumento musical que pertenece a la familia de cuerda punteada de la familia del laúd, con mango y caja de resonancia. Es utilizado con frecuencia en la región de la cordillera de los Andes, variante del timple de las Islas Canarias. Los inmigrantes canarios eran los que solían llegar a interpretar sus charangas, acompañadas de los timples, término de donde proviene el nombre de charango.
Y ahora nuestro vuelo nos lleva a Grecia. El bouzouki tiene su origen en las laudes del mástil largo de la antigua Persia y Bizancio. Su cuerpo tiene forma de pera y está provisto de un mástil muy largo. Forma parte de la familia de los instrumentos cordófonos. Ya estamos llegando al fin de nuestro viaje. Hemos llegado a Rusia. La balalaika es un instrumento musical ruso, quizás el más popular del país. Este instrumento de cuerda, muy parecido al laúd, que se caracteriza por ser un instrumento de 3 cuerdas metálicas, con una caja de resonancia casi plana y de forma triangular. Esta es nuestra última etapa, China. La pipa es un laúd de 4 cuerdas, uno de los instrumentos musicales chinos más antiguos, con más de 2000 años de historia. El instrumento tiene forma de media pera, con un cuello corto y doblado, y tiene 30 trastes. Bueno, espero que hayáis disfrutado y os haya gustado este viaje. Hasta otra. En primer lloc, Joan, Carla, Rafa i Elsa, de 3 anys, ens explicaran el procés de plantació de les seues llegums. Us vaig a contar una història xulíssima. A mi m'agraden molt els cigrons. Un dia vaig plantar-ne un en un got. Vaig ficar cotonpel, aigua i cigrons. Com va passar els dies, van sortir unes plantetes molt boniques. Unes plantetes molt boniques que després los van ficar en un cosiet. A millor aquí d'un temps los cigrons, quan ja estan plantats, pues ja los podem mirar. Espero que t'hagi agradat esta història. Us vaig explicar com he fet les meves llenties. Primer hem necessitat un poquet de cotonpel i un poquet de llenties i un poquet d'aigua i cotonpel. Tots els dies vaig a regar les floretes i les vaig a ficar al sol. Perquè si no se moriran. Un dia he fet una planta meua que he ficat un poquet de cotonpel, les llentilles i els cigrons i van créixer. Les vaig regar i han fet. I han crescut unes plantes superaltes. A continuació, Leire, Paula i Òscar, de segon de primària, ens contaran com han decorat els seus cosiets amb materials reciclats. Us explicaré com he fet un cosiet en el material reciclat que tenim per casa. He utilitzat un bric de llet, l'he retallat i l'he pintat en aquarel·les, imitant unes flors. Després li he fet uns forats a la part de baix perquè puga treure l'aigua que sobra. Finalment l'he transplantat unes llentilles que vaig plantar la setmana passada. Ha quedat xulíssim! El meu test l'he decorat com si fora un superheroi per a que em doni força. Li he ficat purpurina per a que ens doni llum. Li he dibuixat una
sonrisa per a donar alegria. Li he ficat cors per a transmetre l'amor. Vull que la meva planta siga l'heroi que tots tenim dins. Os vaig a ensenyar a fer un macetero. Primer uso un pot de vidre. Després agarro sal de colors. I després li fico cotonpel. I li fico una cinteta para decorar. I ja he acabat. I per últim, Iker, Joel i Sofia, de quart de primària. Hola, els alumnes de quart vos volem contar com són les nostres tasques escolars durant la quarantena. Han sigut molt divertides i quasi totes digitals. Si fins i tot ens diuen els quarts 2.0. A mi el que més m'agrada són els escape rooms i els reptes de mates. Ens expliquen una història molt emocionant, d'aventures, de científics desapareguts o de perillosos hackers. Per ajudar, ens fan superar un muntó de proves, contestar preguntes, fer sopes de lletres, fer operacions, resoldre enigmes o trobar codis secrets amagats. Ah, i el més xulo de tot, seguint les pistes pots obrir unes caixes fortes digitals i superar el repte. És superdivertit! Vull parlar de les presentacions que ens envien els mestres al grup de Telegram de la classe. Usen una plataforma educativa que es diu Geniali. Ahí ens enllacen les seues explicacions, veiem vídeos i fem activitats o jocs interactius per practicar amb l'ordinador, la tablet o el mòbil, des de casa nostra. I al final del Geniali ens posen un formulari amb preguntes per veure si ho hem entès bé. I el més guai de tot, sabeu què és? Que te corregís en seguida i pots saber què has fet bé o mal. Ah, i també envia les respostes als mestres. Molt bé, companys. I cal no oblidar els Kahoots i formularis de Google Drive, de música i altres assignatures, vídeos i reptes d'educació física. I la nostra meravellosa exposició d'art al nostre Padlet. Ah, i totes les setmanes ens connectem amb tots els mestres i companys. Pareix que encara estem al col·le. Adeu! Avui, per a Retweet Ràdio, des del Coromines us oferim dos propostes. En primer lloc, una reflexió sobre el confinament de Núria Tortajada i, a continuació, una creació poètica de la nostra alumna de segon d'ESO, Alba Minaya. Esperem que us agradi. Hola, soc Núria i us volia comentar una coseta. El confinament no es resumeix en aplaudiments als balcons, dibuixos d'arcs de Sant Martí i fer pastissos a casa. Han sigut milers de morts, un sistema sanitari col·lapsat, el sofriment de milers de famílies. Ara que comença la desescalada, per favor tinguem moltíssima precaució. Aquesta nit, quan tornem a dormir, pensa en el dia que tornem tots al carrer, en quan ens abraçarem de nou, quan comprar tots junts ens semblarà una festa. Pensem en el dia que tornen del tot els cafès en el bar, les xerrades amb els amics, les fotos apretats els uns amb els altres. Pensem en quan tot això siga un record i la normalitat ens semblarà un regal inesperat i preciós. Estimarem tot el que fins avui ens va semblar poc útil i innecessari. Cada segon serà valuós. Es va enxent la mar, el sol fins a la vesprada, les eixides de sol, els brindis, els somriures. Tornarem a riure'ns tots junts. Força i ànims a tots. Ens veiem superpronte, que ya fa molts dies que os senyore. Besos. Cuidemos, cuidémse. ¿Cómo tocar el cielo puede parecer tan fácil? Será un tanto reconfortante, a la vez que vertiginoso. Pero vale la pena intentarlo. No por mí, por el cielo. Él resultó ser frágil. Por eso volaré. Volaré con cuidado de no hacerlo pedazos. No por mí, por el cielo, para sacar una sonrisa. Quiero tocarlo hasta que no pueda evitar el irresistible hechizo de mis manos y que así ría junto a mí. No por mí,
por el cielo, volaré. Giunse al fin il momento che godrò senza affanno in braccio all'idol mio. Timide cuore, uscite dal mio petto, a turbar non venite il mio diletto. Oh, come par che all'amoroso fuoco l'amenità del luogo, la terra e il ciel risponda. Come la notte i forti miei seconda. I bé, així donem per finalitzat el programa del divendres. Esperem que us hagi agradat moltíssim. Gràcies als participants i també gràcies als que escolten, que sou una part fonamental del nostre projecte. Adeu! Retuit Ràdio. Retuit Ràdio, un espai de trobada per connectar la totalitat dels membres de la comunitat educativa. Retuit Ràdio, un programa que compta amb la col·laboració dels centres educatius de Benicarló, amb el suport de l'Ajuntament i l'impuls de la Conselleria d'Educació. Retuit Ràdio, ara sí que estem connectats i connectades.